Benvinguts al webinar de Kaltura Capture, l'eina d'autogravació que ve incorporada dintre de l'aula global. Tal com indica el nom, és una eina d'autogravació. Què permet aquesta eina d'autogravació? Doncs gravar la vostra pantalla de l'ordinador, mentre esteu fent una presentació PowerPoint, feu una explicació d'un PDF o simplement mostreu alguna pàgina web i li doneu alguna explicació, i a més també us permetrà gravar-vos directament amb la vostra càmera web. Com podeu treballar amb aquesta eina, Kaltura Capture, amb aquesta eina d'autogravació? Doncs informar-vos que aquesta eina la teniu disponible dintre de l'aula global, està integrada dintre de l'aula global, i és disponible per tots els usuaris de l'aula global. Què significa això? Que tant a professors com a estudiants teniu accés a aquesta eina. Com hi podeu accedir-hi? Doncs mitjançant entreu a l'aula global i dintre del bloc navegació obriu la barra d'inici i trobareu el meu multimèdia. El meu multimèdia és l'apartat on es queden guardats tots els vídeos que pugeu dintre de l'aula global. És com si fos el vostre canal personal de YouTube, però dintre de l'aula global. Són tots els vídeos que teniu pujats dintre de l'aula. Per començar a utilitzar l'eina de Kaltura Capture, tindreu aquí un botó per afegir un nou, afegir nou. Podeu afegir un nou fitxer de vídeo, un enllaç de YouTube o començar a registrar una presentació amb Kaltura Capture. Feu clic. En aquest cas, amb l'ordinador que estic utilitzant, ja m'està sortint que el meu navegador em demana si jo vull obrir aquesta aplicació amb Kaltura Capture. En el cas que no tingueu instal·lat el sistema, un moment, cancel·lo, el sistema us sortirà amb aquesta mateixa pantalla que us mostro ara mateix, amb la possibilitat de descarregar-vos el programa tant per entorn Windows com per entorn Mac. Només cal que feu clic al download, tant per Windows com per Mac, i començarà la descàrrega del fitxer dintre del vostre ordinador. Un cop descarregat el fitxer, només l'heu d'instal·lar. Els passos són molt ràpids, és següent, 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 acceptar la instal·lació i automàticament el programa ja quedarà integrat dintre del vostre ordinador. Per utilitzar-lo, el que heu de fer és tornar una altra vegada, un cop instal·lat per utilitzar-lo, el que heu de fer és tornar a l'apartat del meu multimèdia, podeu fer mitjançant el fil d'Ariana que trobareu dintre de l'aula global, o tornar enrere al meu multimèdia, i tornar a clicar a l'opció de Add New, enregistrar presentació en Kaltura Capture. D'aquesta manera, com l'ordinador ja detecta que teniu instal·lat el programa al vostre ordinador, us obrirà aquesta petita pantalla que us dirà: voleu obrir el programa Kaltura Capture al vostre ordinador per començar a fer les gravacions? Doncs li dieu que obrir Kaltura Capture. Feu clic i el sistema el que farà és fer la crida cap a el programa de Kaltura Capture, us obrirà el programa, us mostrarà la vostra carpeta amb les vostres gravacions, podeu anar a la rodeta d'engranatge i demanar en quina qualitat voleu gravar els vídeos, quin nom tindran sempre tots els vídeos que vosaltres creeu, si voleu que surti ja resaltat el cursor i que hi hagi una automatització quan vosaltres esteu gravant. Canvio aquests settings en tots els moments. Per començar una nova gravació, fixeu-vos, aquí dalt teniu un botó, New Recording, només cal que feu un clic damunt i el sistema us obrirà aquest petit panell on vosaltres podeu començar a editar quin tipus de gravació voleu. Podeu gravar la pantalla del vostre ordinador, fer una gravació del vostre screen, de la vostra pantalla, tant
a pantalla completa com seleccionar una àrea en concret. Després també podeu fer que també en el mateix moment gravi la vostra càmera web. En aquest cas, jo obriria aquí i em sortiria la possibilitat de gravar també la meva càmera web i la gravació. Indicar-vos que si graveu les dues pistes, tant la pista de la pantalla com la pista de la càmera web, després el sistema farà un mix i això ho mostrarà en dues posicions dintre del vídeo, amb la possibilitat que l'estudiant o el visualitzador del vídeo faci com de realitzador i pugui anar seleccionant quina pantalla vol anar veient en aquell moment. La pot fer com a pantalla partida, fer que una sigui la pantalla principal, que la captura del vídeo sigui la pantalla secundària, etc. Li doneu molta llibertat a l'usuari perquè pugui anar realitzant la visualització del vídeo com ell vulgui. Després farem un exemple i veureu la potència que té aquesta opció. Jo li demano que gravi la pantalla, que també gravi la càmera, com si no vosaltres no voleu gravar-vos, no us interessa, només cal que feu clic damunt de la icona i el sistema cancela la gravació de la càmera i només gravaria la pantalla del vostre ordinador. En aquest cas, demano que també es pugui gravar la càmera a la pantalla, a la webcam i la doble pantalla. Molt bé, seleccionada la pantalla, seleccionada la webcam, l'únic que tinc que fer és tenir ja preparat, en aquest cas tinc un PowerPoint, tinc també una pàgina web on jo vull començar a gravar i començar la gravació mitjançant aquest botó que diu Start Recording. Faig un clic. Sistema em diu 3, 2, 1 i em diu per començar a gravar. Fixeu-vos que aquí ja em diu que ja està començant la gravació i també m'està comentant que la meva versió de PowerPoint no suporta, no gravaria bé les captures de pantalla. També indicar-vos que estic treballant amb un ordinador bastant antic i la versió meva de PowerPoint és molt antiquada. En les noves versions de PowerPoint això ja no sortiria. Doncs tanco. Doncs en aquest cas, si tinc la versió de PowerPoint, doncs diria que doncs vull començar a gravar el meu PowerPoint. Dic doncs una comunicació en xarxa mitjançant un router que poden enviar per wifi a diferents ordinadors, a smartphone o tenir un dispositiu multifunció com un tipus d'impressora que pugui escanejar. Així, mitjançant el router estan connectats i jo puc enviar la informació a tots aquests dispositius. Us poso com a exemple o igualment també puc ensenyar-vos aquesta pàgina web on hi ha tota la informació sobre l'eina d'autogravació Captura Capture, on hi ha tota la guia d'ús, tot el que estem explicant amb aquest webinar, amb un vídeo de promoció de l'eina, tot l'ús de l'eina mitjançant com utilitzar bé la gravació del vídeo, com també el mateix que estem explicant al meu multimèdia, com accedir al programa, totes les guies d'ús estarien aquí. El mateix webinar que ara mateix estem creant, l'afegirem al final d'aquesta guia d'ús perquè també hi tingueu accés. Fixeu-vos que aquesta guia es troba dintre de les guies de l'aula global. Aquesta és la URL i és aquesta eina per l'autogravació Captura Capture. Molt bé. Si ja volgués també utilitzar aquesta eina Captura Capture per fer anotacions en pantalla, fixeu-vos que aquí on estic marcant ara, tinc aquí un llapis que se m'obre i dic, en aquest moment, ara se m'ha activat, dic, vull fer o alguna anotació, puc marcar aquí, puc fer aquest logo de l'aula global, dic això, ho netejo, vull que sigui de color vermell, vull afegir alguna fletxeta, vull afegir aquestes fletxetes d'aquí, puc canviar, puc posar, puc seleccionar, perdoneu, o eliminar tot. Molt bé, en el moment que ja tinc gravat el meu vídeo, dic que vull ja stop recording, podria fer una pausa,
canviar la pantalla, tornar a engegar la gravació i començaria amb el moment que jo l'hagi indicat o amb aquest ja dic que stop recording. Aturo la presentació, em pregunta si estic segur d'aturar la presentació, doncs sí, estic segur d'aturar-la. I el sistema em torna a la pantalla, em diu que estarà completada, a la pantalla on tinc la meva entrada de la carpeta, on jo veig les dues pistes que ha gravat, la pista que ha gravat de la pantalla i la pista que ha gravat de la webcam. Únicament ara el que faria és guardar-ho o guardar i pujar-ho. També li hauria de canviar el nom. Què significa gravar amb aquest save? Amb aquest save guardaria i ho guardaria en una carpeta interna del nostre ordinador que queda oculta. Sempre és millor, la recomanació és gravar-lo i pujar-lo. Per què és recomanable? Perquè si el vídeo ja el tenim pujat, com nosaltres hem obert la sessió de l'aula global, ja ens hem autenticat amb el nostre número d'usuari. I el mateix sistema, quan li hem fet la crida perquè obri el programa Kaltura Capture, el programa el que ha fet és associar el nostre número d'usuari i la nostra sessió d'aula global amb el programa. En aquest cas, quan al moment que jo gravi i li digui upload, aquest vídeo automàticament quedarà guardat dintre del meu espai multimèdia, el que abans us he demostrat, aquell que us comentava, el vostre canal multimèdia on queden penjats els seus vídeos, i amb la possibilitat de ser, poder-lo enllaçar dintre d'alguna de les vostres assignatures o a guardar-lo únicament per la visualització interna vostra. Doncs jo diria, li canvio el títol, us poso prova webinar, podria afegir una descripció, unes etiquetes, en aquest cas no n'afegiré, i dic save amb upload. Ja m'està dient que ho està salvant. El sistema ho està guardant i pujant al meu espai multimèdia de l'aula global. Segons la grandària del document, del fitxer vídeo que tardarà més o tardarà menys. Aquest cas ja porta un 28%. En aquests casos de pujar, sempre això ja és com una petita explicació a banda. Recordeu sempre que les xarxes de comunicació donen més amplitud a la descàrrega que a la pujada. Normalment sempre dona més amplada de banda a les peticions de descàrrega que a les opcions de pujada de materials. Per aquest motiu, heu comprovat en alguns casos que descarregar materials de la web és més ràpid que moltes vegades pujar un o algun fitxer a la mateixa aula. És per aquest motiu que és per el tipus de la configuració de les xarxes de comunicació que dona més ample de banda la descàrrega que la pujada. Fet aquest petit parèntesis i aquesta petita explicació, ja el sistema ja m'ha dit que ja ho ha pujat tot, ja tinc dintre de la meva carpeta, dintre del meu directori, aquest prova webinar i ho minimitzo. Torno a la meva pantalla. Un moment, sisplau, oculto. Torno a la meva pantalla del meu multimèdia. Clico aquí al meu multimèdia. I ara fixeu-vos que el vídeo que jo he gravat ja el tinc aquí, ja el tinc pujat dintre del meu multimèdia, dintre de la meva sessió d'aula global. No he tingut que fer cap acció més dintre de l'aula global, únicament és salvar i pujar. Veureu que automàticament us queda dintre del vostre multimèdia de l'aula global i si jo faig clic aquí a prova webinar, podria haver-hi una
visualització del vídeo i veure com ha quedat. Fixeu-vos el que us comentava abans, el vídeo, aquí. El sistema ha gravat tota la meva pantalla i ha gravat també com una pantalla secundària la captura de pantalla. Jo faig un clic aquí en avançar, fixeu-vos. Jo estic gravant aquí. Si jo vull que un vídeo sigui més gran que l'altre, faig clic en aquestes icones de les fletxes i puc canviar la pantalla i la distribució. Perquè en aquest cas, dic, mira, prefereixo veure l'explicació del profe o veure la cara del professor o que veure el docent amb minimitzat i la pantalla amb gran. Això ja dependrà de cadascú com vulgui anar treballant la realització que faci del vídeo. Igualment que si un pot decidir, vull veure només pantalla completa, vull veure pantalla minimitzada o també puc decidir veure pantalla partida i veure, anar veient les dues opcions. Fixeu-vos que l'opció de realització i de configuració del vídeo és molt, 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 molt gran. Pregunta que segurament direu, vale, perfecte, jo ja acabo de gravar el vídeo, però com puc jo enllaçar aquest vídeo dintre la meva assignatura perquè els estudiants el puguin veure? Doncs el que sí que és important és, si vosaltres ja teniu el vídeo dintre del vostre multimèdia, en aquest cas ja tindrem aquest prou webinar, l'únic cas que hauríeu de fer és tornar a la vostra pantalla d'inici, anar a l'assignatura que vosaltres decidiu, vaig aquí a una aula de proves. Obligatori, activa edició. Que ja tingueu activa edició. Afegir una activitat o un recurs. I hi ha una opció que es diu pujar un vídeo. Seleccionaríeu afegeix. Com tot amb l'aula global, necessita nom, vídeo. I aquí em diu, ei, quin vídeo voleu afegir? Afegeix multimèdia. Ara em va fer la crida. El programa em va fer la crida cap al meu multimèdia per mostrar-me tots els vídeos que jo tinc disponibles per ser pujats. Fixeu-vos, em surten tots els vídeos que jo tinc pujats. Selecciono. Faig també un petit parèntesis. Ara aquí em diu que falta un paràmetre obligatori. Normalment a vegades passen aquestes coses. El que us comentava amb aquest parèntesi que us volia dir és ara mateix les xarxes de comunicació estan molt, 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 molt col·lapsades. I moltes vegades aquests paràmetres de pujar un fitxer o enllaçar un vídeo a vegades costa. En aquests moments, més que mai es demana una mica de paciència amb la tecnologia i amb les xarxes de comunicació. Al final s'aconsegueix, però tarda una miqueta més. És una petita aclaració. A fer-ho. El vídeo ja el tenim pujat dintre del nostre apartat d'aula global i l'únic que hem de fer és tornar a fer una selecció. Fixeu-vos que perquè sense voler m'ha sortit un error i perquè veieu que aquest error no sigui un error desesperant, que significa m'ha sortit un error, he paciència, he tornat a entrar i si us fixeu, en cap cas he tornat a tancar ni res, si l'únic que he fet és tornar a insistir un altre cop. Fixeu-vos que em torna a insistir. Amb una segona vegada m'ha pujat. A comentar-vos que això no és la tònica general. Estem vivint un moment excepcional que significa que
molta gent està utilitzant les xarxes de comunicació i els servidors estan rendint potser més d'un 100% perquè estan fent una feina espectacular. Per aquest motiu, si en el primer moment surt un error del que m'ha sortit abans, de no trobar la URL, tanqueu, torneu a entrar i torneu a provar. Fixeu-vos que el segon cop que jo he provat m'ha sortit. Ja se m'ha quedat gravat. Deso els canvis i torno al curs. Continuem. M'ha donat un altre error. No. Tornem a provar. El vídeo, el més complicat en aquests casos és el vídeo. Ja hem creat el vídeo, ja l'hem fet. Doncs tornem a fer-ho. Hem d'afegir un valor. M'agrada que surtin aquests errors en pantalla i al webinar, perquè veieu el que és treballar quan el sistema està sobrecarregat. Si ara us hagués mostrat un webinar que tot hagués funcionat bé, potser haguéssiu dit a l'Aitor quan ha fet el webinar tot li ha funcionat bé i a mi m'està donant errors. Fixeu-vos que a mi també m'està donant errors. Però torno a insistir, torno a seleccionar, torno a afegir el vídeo. Cas, torno a fer. És bo que vagin apareixent aquests errors en pantalla. Si és multimèdia, tornaria a fer aquest pas. Selecciono. Ja, veieu, la segona vegada. Ara ja m'ha quedat gravat. M'ha quedat gravat aquí el vídeo. Des dels canvis. Continuar. Activem edició. Afegeix una activitat o un recurs. Pujar un vídeo. Afegeix. Tornem a fer-ho. La qüestió és tenir paciència i anar provant-ho. El que us comentava, el més complicat és elaborar el vídeo. Un cop elaborat el vídeo, el vídeo ja el tenim pujat aquí. L'únic que hem de fer és seleccionar-lo. Doncs jo selecciono, doncs mira, obro aquí, dic que ho selecciono amb Medium. Ja tindria seleccionat aquí el vídeo. Fixeu-vos que el vídeo ja em queda aquí gravat. Des dels canvis i torna al curs. Cop, doncs ja tinc el vídeo aquí, ja pujat a dintre de l'aula global. Desactivo edició perquè molesta a vegades veure totes aquestes opcions. Ja tindria el vídeo aquí pujat, que si faig un clic, els estudiants podrien accedir i veure el vídeo. Coses bones que té, que no ho havia comentat abans al programa, coses bones que té el vídeo creat amb Kaltura Capture, és que els estudiants no se'l poden descarregar. Què significa? Jo tinc la preocupació si aquest vídeo que acabo de fer els meus estudiants se'l podran descarregar i fer una distribució arreu de la xarxa per fer una distribució i dir, doncs mira el que diu aquest profe o què diu aquesta professora o aquest docent, etc. No tingueu por, el vídeo si queda gravat en
Captura Capture queda encapsulat dintre de la base sense la possibilitat de ser descarregat. Aquí no tenen la possibilitat els estudiants de descarregar-se el vídeo i fer una distribució per internet. No és una cosa feta expressament, de que hagin sortit errors, però trobo que en els moments que estem patint, que hagin sortit aquests errors i que hàgiu vist que tot i jo anar fent com a administrador la pujada de vídeos m'ha donat error, us dona confiança perquè vosaltres també, si us apareix un error, torneu a insistir una o dues o tres vegades fins que al final quedi el vídeo pujat dintre de la vostra aula. Si us surten errors diferents o surten uns errors molt seguits, doncs sí que podríeu contactar, ja contacteu amb la factoria i ens ho miraríem amb més detall. Però també tingueu present aquest fet excepcional que estem vivint ara mateix, que les xarxes de comunicació i les vinculacions entre integracions poden patir algun tipus de tall, poden patir algun tipus de retenció, poden sofrir algun tipus de lentitud i per aquest motiu us sortirien aquests errors que ens han sortit a nosaltres en pantalla i que crec que és bo que hagi sortit al webinar i també veieu que no tot surt a la primera, sinó que a vegades surten també aquests errors. Doncs, per la meva banda, animar-vos molt a utilitzar aquesta eina. Funciona molt bé, és molt bona per treballar-hi. I, tots els dubtes que tingueu, preguntes, suggeriments, etc. sobre aquesta eina, sou molt benvinguts dintre de la factoria i ens podeu enviar un cau, ens podeu trucar o indicar o venir directament a la factoria quan estigui oberta. I ara mateix també tenim un espai de videoconferència que també ens ho podríeu contactar i us aclarirem tots els dubtes que tingueu sobre l'eina de Kaltura Capture. Amb tot, moltes gràcies per la vostra atenció i espero que utilitzeu amb ganes aquesta eina. Moltes gràcies a tots.